Poder accedir a una llar és el somni de moltes famílies. A la Fundació Nou Lloc estem compromesos amb l'accés a l'habitatge i creiem que tothom té dret a una llar digna i assequible. Per això, treballem cada dia per promoure i gestionar habitatges de lloguer social i acompanyar les persones i famílies en situació de vulnerabilitat. Si vols accedir a un dels nostres habitatges d'obra nova a un preu assequible, el primer pas és inscriure't al registre de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial. Quan vaig veure allò de l'HPO, vaig veure una oportunitat de tornar a començar. Tener acceso a un piso como este es que es una posibilidad entre un montón, entre miles. Y después que me han ayudado mucho y son tan agradables todos. Que ens llevem y cada día diem gracias. Que todo esto sin la fundación para mí no hubiese sido viable. Y estoy muy contenta. Registra't, informa't i comença avui mateix el camí cap a la teva nova llar.